Em plau muchísimo, un saludo muy cordial a los que vienen de fuera también, del resto de España, e un saluto molto cordiale anche se venite d'Italia o di altri paesi, che non so se sono anche della Francia o della França o d'altres sitios. Em plau moltíssim presidir la inauguració del 4è Congrés Litúrgic de Montserrat, quan es compleix el centenari del ja famós primer congrés de l'any 1915, que significà per les diòcesis de Catalunya un impuls de renovació litúrgica. I em plau donar a tots els aquí presents i els que vindran els dies següents, demà concretament, la benvinguda a aquesta església metropolitana, alhora que desitjo a tots vosaltres i a tots els congressistes un treball molt fecund al servei de la vida litúrgica de les nostres esglésies. En aquestes paraules meves he considerat molt adient referir-me a l'arquitecte Antoni Gaudí, perquè ell va viure aquell primer congrés. Admirava i estimava profundament la litúrgia. Participà en un curset sobre el cant gregorià dirigit per l'abat Gregori Maria Sunyol i quan li preguntaren si s'interessava per la música religiosa, ell va respondre que hi participava interessat precisament per l'arquitectura. Relació, música, arquitectura, culte, litúrgia, etc. Certament s'escau fer memòria del nostre gran arquitecte de la Basílica de la Sagrada Família en aquest Congrés Litúrgic de Montserrat, el primer després de la solemne dedicació de la Basílica presidida pel papa Benet XVI en aquella solemne i inolvidable jornada del 7 de novembre de 2010. He parlat amb el papa Benet XVI 3 ocasions. 2 ocasions a la Basílica de Sant Pere. Li surt de seguida Sagrada Família, Barcelona, de seguida, i somriu. Però vaig tenir el goig també de poder tenir una visita, un quart d'hora, una visita, una audiència, diríem, amb ell, i vam parlar també de la Basílica, certament, i recordar aquella celebració que, com ja m'heu sentit dir altres vegades, el mateix dia 7 de novembre del 2010, a l'hora de dinar, allà a l'arquebisbat, jo estava a la dreta del papa, em va dir de seguida al començar l'àpat. De la celebració d'aquest matí m'ha quedat un record inolvidable. I dono fe d'això perquè realment m'ho ha recordat sempre que l'he saludat. Ja han passat uns quants anys. Té molta memòria per això el papa. El que voldria remarcar en aquesta intervenció és que Gaudí es va avançar al Concili Vaticà II, en especial els ensenyaments continguts en la Constitució sobre la litúrgia Sacrosanctum Concilium, de la que fa poc hem celebrat els 50 anys de la seva aprovació. Em va plaure parlar d'aquesta observació aquí a Barcelona a la reunió dels delegats diocesans de litúrgia de les diòcesis espanyoles, que vaig convocar com a president de la Comissió Episcopal de Litúrgia i també a la Catedral de Palma, amb motiu del centenari de la mort del bisbe Campins. El Concili Vaticà II posà en relleu la naturalesa de la litúrgia i la seva importància en la vida de l'Església, afirmant en la seva Constitució, com he dit abans, Sacrosanctum Concilium, que la litúrgia és el cim al qual tendeix l'acció de l'Església i a la vegada la font d'on brolla tota la seva força. El document conciliar afirma també que les accions litúrgiques no són accions privades, sinó celebracions de l'Església, que és sacrament d'unitat, o sigui, poble sant, aplegat i estructurat sobre el guiatge dels bisbes. Són certament una autorealització i una epifania de l'Església. Això demana retornar a l'assemblea litúrgica el protagonisme que li correspon en les celebracions de l'Església. El tema de les relacions de Gaudí i la litúrgia és molt ampli. I aquí voldria remarcar sobretot 2 coses. En primer lloc, la solidesa de la formació litúrgica que l'arquitecte assolí al llarg de la seva vida, en contacte amb aquells que foren els seus mestres en aquest àmbit i que sovint també foren els seus amics. En segon lloc, l'esperit de la litúrgia, com ens la proposà el Concili Vaticà II, es reflecteix en l'arquitectura de Gaudí, síntesi admirable d'immanència en assumir les obres de la natura en les seves creacions i de transcendència manifestada en el fet de posar una tècnica constructiva molt original al servei de la glorificació de Déu. Gaudí tenia un acurat sentit de la glòria de Déu i ell ho va dir amb una frase
que ha fet història, perquè la va escriure a l'àlbum de l'Orfeó Català, segons es creu. En el cel tots en serem d'orfeonistes. Gaudí tenia com un dels llibres de capçalera l'Anel litúrgic de l'abat de Solesmes, don Pròsper Guéranger. El mateix arquitecte ho confessava amb aquestes paraules. He après la litúrgia viva, seguint el cicle anual de l'Església amb els 15 densos volums de don Guéranger que llegia en francès. Quan va morir, ho sabem, a la seva petita biblioteca s'hi va trobar l'any cristià, el missal romà, el ceremonial dels bisbes i el ja esmentat anne litúrgic. Cal remarcar que l'obra general d'aquest abat benedictí va fer, com sabem, un gran servei al moviment litúrgic del segle XIX i ajudar a retornar a l'assemblea litúrgica el protagonisme que li correspon en les celebracions de l'Església. I en aquestes celebracions tots els fidels, com fou la voluntat del Concili Vaticà II, han de sentir-se actius i participants. Assolir això demana un esforç que implica no només a qui presideix, darrerament s'ha parlat molt de l'ars celebrandi, sinó que correspon també a tots els membres de l'Assemblea, seria l'ars participandi. Si Gaudí assistia al curset de Gregorià, dirigit per l'abat Sunyol, interessat sobretot en les conseqüències d'aquell estil musical per l'arquitectura, podem dir que Gaudí serà un precursor dels ensenyaments litúrgics conciliars des de la seva condició d'arquitecte i, per tant, és en les seves paraules i en les seves obres on hem de trobar la confirmació del que els proposo. No crec que sigui exagerat considerar Gaudí com un precursor de la reforma litúrgica del Concili Vaticà II, no de tota, però d'algun aspecte. Ell admirava la litúrgia i assistia els diumenges a la missa conventual de la catedral barcelonina abans de caminar cap al port amb alguns dels seus deixebles per poder contemplar el mar, ell que era tan admirador de la llum del Mediterrani. Deia Gaudí que la litúrgia ho té tot previst, però podem pensar que en l'obra de l'home, per acollir l'obra de Déu, no tot era del seu gust, perquè en les seves obres veiem que cerca la manera de donar un espai, una major llum i un major protagonisme a l'assemblea que celebra els misteris de la fe. Uns 50 anys abans del Concili Vaticà II, Antoni Gaudí estava realitzant unes bellíssimes obres arquitectòniques al servei de la celebració de la fe cristiana. El qui després serà anomenat, sobretot després de la seva mort, l'arquitecte de Déu, troba en la litúrgia una de les fonts inspiradores de les seves creacions, sobretot a la Basílica de la Sagrada Família. De la síntesi entre immanència i transcendència en l'obra de Gaudí, en va fer una formulació molt clara, lucidíssima, Benet XVI, en l'homilia que va pronunciar a Barcelona el 7 de novembre del 2010 en la cerimònia de la dedicació. El papa va fer referència als 3 llibres en què l'arquitecte es va inspirar per la seva gran obra. Aquestes van ser les paraules del papa. En aquest recinte, Gaudí va voler unir la inspiració que li arribava dels 3 grans llibres en els quals s'alimentava com a home, com a creient i com a arquitecte, el llibre de la natura, el llibre de la Sagrada Escritura i el llibre de la litúrgia. Així va unir la realitat del món i la història de la salvació, tal com és narrada en la Bíblia i actualitzada en la litúrgia. Natura, Bíblia, litúrgia, els 3 claus per interpretar la immanència i la transcendència en la seva Sagrada Família. En Gaudí i en el seu temple es va realitzar el que va dir Benet XVI en l'Audiència General de 18 de novembre del 2009, parlant als fidels del rerefons teològic de les catedrals. Digué el papa: quan la fe, especialment celebrada en la litúrgia, es troba amb l'art, es crea una sintonia profunda perquè totes 2 realitats volen parlar amb Déu, fent visible l'invisible. Aquesta sintonia entre la fe que contempla i acull l'obra de Déu i l'art com a acció de l'home que disposa un espai per acollir la gràcia de Déu en Jesucrist,
Ho trobem de forma esplendorosa en la Sagrada Família, de la que s'ha dit que és un gran himne a Crist Redentor i a la vegada un veritable jardí que constitueix un himne de lloança a les criatures, de les criatures al seu creador, com un himne de les criatures de Sant Francesc d'Assís en pedra. En aquest sentit, la basílica pot fer la funció del que Benet XVI anomenà un atri dels gentils, en el que els homes puguin acostar-se a la transcendència i a Déu per la mediació de la bellesa de les coses creades i de l'art. L'art de Gaudí és a la vegada tradicional i nou. Reconeixent la seva admiració per l'art oriental, deia: «Jo he anat a aprendre l'arquitectura allà on la va deixar l'estil bizantí». I va posar tots els elements de la seva basílica, sobretot la llum i el so, al servei del seu objectiu de lloança a Déu. Més encara, diria que ho posava al servei del seu somni que consistia en que la basílica pogués estar plena de fidels, celebrant la litúrgia, especialment l'Eucaristia, sota la presidència del bisbe i dels seus sacerdots. La construcció de la Sagrada Família és una presència de la transcendència en la vida secular de la ciutat, tan necessària avui, i especialment en les grans ciutats on hi viu ja el 52% de la població mundial i el percentatge va en augment. L'arquebisbe Fisichella ha escrit que la bellesa de la Sagrada Família sap parlar a l'home d'avui, conservant al mateix temps els trets característics de l'art antic. La seva presència semblaria que contrasta amb la ciutat feta d'edificis i carrers que els records mostren la modernitat a la que estem enviats. Les dues realitats conviuen i no desentonen. Al contrari, semblen fetes l'una per l'altra, l'església per la ciutat i viceversa. Llavors apareix clarament que a la ciutat, sense l'església, li mancaria quelcom substancial, manifestaria un buit que no pot ser omplert per cap altra construcció, sinó per quelcom més vital que impulsa a mirar cap a dalt, sense defallir i en el silenci de la contemplació. Benet XVI, en l'homilia de la dedicació, digué de la basílica que és una suma admirable de tècnica, d'art i de fe. I es va preguntar: què fem en dedicar aquest temple? Tots responent: el cor del món, davant la mirada de Déu i dels homes, en un humil i joiós acte de fe, aixequem una immensa mola de matèria, fruit de la natura i de l'incommensurable esforç de la intel·ligència humana, constructora d'aquesta obra d'art. Ella és signe visible del Déu invisible, a glòria de la qual s'aixequen aquestes torres. La immanència i la transcendència de l'acció litúrgica queden exemplarment plasmades en la basílica gaudiniana. Penso que aquí rau el motiu principal pel qual el papa Benet XVI, en tinc experiència perquè hi vaig participar directament, ara ja mèrit, va acceptar la meva invitació a venir a Barcelona per dedicar el temple de la Sagrada Família. En el papa i en Gaudí trobem el mateix concepte del que és una església, del que és un temple. A la Basílica de la Sagrada Família hi ha només un altar, una seu pel president de l'Assemblea Litúrgica i un ambó per la paraula de Déu. En la seva grandiositat, la Sagrada Família és austera i no hi ha afegitons que distreguin l'elevació de l'esperit humà cap a la transcendència, cap a Déu, especialment en la celebració de l'Eucaristia. Es van trobar dos conceptes. El van cisar i va ser una decisió molt personal de Benet XVI. La mediació de Gaudí per la litúrgia té uns noms de liturgistes, diríem avui, que li comunicaren en les converses el seu estil, el seu sentit de l'acció sagrada. Ja he parlat de Dom Garanger, però cal esmentar també Josep Torres i Bages, bisbe de Vic, un intel·ligent hermeneuta de l'obra gaudiniana, amb el poeta Joan Maragall, Pere Campins i Barceló, bisbe de Mallorca, que va encarregar a l'arquitecte la restauració del presbiteri de la catedral de Palma, Joan Baptista Grau i Vallespinos,
bisbe d'Astorga, ciutat en la que l'arquitecte va construir el Palau Episcopal, avui convertit en museu, i Sant Enric d'Osor, fundador de la Companyia de Santa Teresa de Jesús, religioses per les quals Gaudí va construir el Col·legi del carrer Ganduxer de Barcelona, inspirant-se en el llibre Les Morades, de la gran Santa Teresa d'Àvila, col·legi on hi col·laborava el poeta mossèn Cinto Verdaguer, un altre gran admirador i intèrpret de l'obra de Gaudí. Tant Joan Maragall com Jacint Verdaguer varen comprendre que en les obres del nostre gran arquitecte hi bategava no només una nova tècnica, que també hi era, sinó sobretot una poesia i una mística i un sentit litúrgic. Maragall, entusiasmat, després d'escoltar un capvespre les explicacions del mestre en l'incipient obra de la Sagrada Família, no va poder estar-se d'escriure. Això no és només arquitectura, això és poesia. I el nostre estimat cardenal Jovany va escriure que el temple de la Sagrada Família és, sense cap mena de dubte, l'èxtasi de la mística. I s'ha citat el nunci Ragonesi, i em plau recordar en aquest moment, i ho he afegit, que ell va participar, com s'ha dit, en el primer congrés de litúrgia de Montserrat, i en visitar el temple de la Sagrada Família, explicat aquesta visita per Antoni Gaudí, al final de la visita, Ragonesi, el nunci, va dir a Gaudí: «Lei è il Dante de l'arquitectura». Antoni Gaudí era un home de fe. Ell deia que l'home sense religió és un home truncat espiritualment, un home mutilat. Podem dir que Gaudí, en acceptar la construcció del temple de la Sagrada Família, va treballar a partir d'una doble sensibilitat. Per un cantó, la seva habilitat arquitectònica per elaborar unes formes constructives singulars. Per un altre cantó, la seva espiritualitat arrelada en la seva fe i en el coneixement de la Bíblia i de la litúrgia. En els seus últims anys, Gaudí era un home d'una fe robusta. La conversa amb ell, sobretot explicant el seu gran temple, era molt edificant. César Martinell ens diu que, normalment, en coses doctrinals no improvisava. I afegeix: l'exemple de la seva vida també era edificant. Creient fervorós com era, agermanava tots els seus actes amb la pràctica de les virtuts cristianes, perquè estava convençut que sense elles és impossible la rectitud de conducta. Gaudí va projectar el temple de la Sagrada Família com el que ha de ser una església, casa de Déu i de la comunitat cristiana per la celebració del culte, especialment l'Eucaristia. El seu somni, com el de tots els constructors de catedrals, era representar en el temple projectat la Jerusalem celestial, la ciutat nova i santa que, com diu l'Apocalipsi, baixava del cel venint de Déu com una núvia avillada per al seu espòs, inspirant-se també en la visió del profeta Ezequiel relativa al temple de la Nova Jerusalem. I aquest somni de Gaudí es va complir el 7 de novembre molt de 2010. En el marc esplèndid de la Basílica, aquell memorable diumenge al matí, pogueren participar de l'Ars Celebrandi que es va aconseguir mitjançant el celebrant principal, el nostre estimat Papa Benet, els ritus de la dedicació tan ric en símbols, l'artista, el nostre Antoni Gaudí, que esperem que sigui el primer arquitecte beatificat en la història de l'Església, el seu temple bellíssim i únic en el món i l'assemblea activa i participant. Durant 3 hores escriguérem un bellíssim himne de lluança i de glòria a Déu que ens va fer pressaborir la litúrgia del cel. La unitat entre l'arquitecte Gaudí i el creient Gaudí permet realitzar, en paraules de Benet XVI, una perfecta relació de l'art del temps present amb la fe i la litúrgia. I com també va dir el Sant Pare en l'homilia de la dedicació d'aquest temple és una suma admirable, com he dit, de tècnica, d'art i de fe. És un signe visible de Déu invisible, a glòria del qual s'alcen aquestes torres sagetes que apunten a l'absolut de la llum i d'aquell que és la llum, l'altura i la bellesa mateixa. Gaudí deia que en la Sagrada Família tot és providencial.
També afirmava que un temple és l'única cosa digna de representar el sentit d'un poble, ja que la religió és la cosa més elevada de l'home. En aquest acte inaugural del quart Congrés Litúrgic de Montserrat he cercat de presentar el testimoni de Gaudí com un alt exemple de l'esforç d'un geni en idear la basílica de la Sagrada Família, però també l'esforç de tot un poble, el català, per portar endavant la seva construcció. No són pocs ni senzills els reptes que en aquests temps de forta secularització es plantegen a la litúrgia cristiana. El mateix Congrés dedica una de les seves comunicacions a la participació en la litúrgia i als reptes de la pastoral litúrgica en el present i en el futur immediat. He cercat, amb les meves paraules, de proposar el testimoni de Gaudí i de la seva obra com una possible font inspiradora dels camins de la litúrgia en els propers anys, ben articulada amb l'evangelització, la catequesi i el servei de la caritat. Acabo amb una anècdota relacionada amb la dedicació de la Basílica de la Sagrada Família, que em sembla que pot ser inspiradora dels treballs d'aquest quart Congrés Litúrgic de Montserrat. El portaveu pontifici, pare Lombardi, en una conferència de premsa al migdia d'aquell 7 de novembre del 2010 a Barcelona, va dir als periodistes que el tema central del viatge del papa era l'accés de l'home a Déu i va afegir: la litúrgia d'aquest matí ha estat l'expressió més solemne, més articulada entre l'home i Déu que he vist durant els 5 anys de pontificat. Aquest és el meu desig pel Congrés Litúrgic de Montserrat que iniciem avui, que ens ajudi a inspirar-nos en la litúrgia per viure una espiritualitat litúrgica i per poar de la Constitució Conciliar Sacrosanctum Concilium tota la riquesa que ajudi a una participació plena, conscient i activa en les celebracions litúrgiques que demana la naturalesa de la litúrgia i a la qual, en virtut del baptisme, té dret i té obligació el poble cristià, llinatge escollit, casa reial, comunitat sacerdotal, nació santa, poble que Déu s'ha reservat. Queda inaugurat el quart Congrés Litúrgic de Montserrat.